Bé, les persones del col·lectiu LGTBI grans, les persones grans del col·lectiu, pateixen una doble discriminació per la seva orientació sexual i per l'edatisme. Malauradament existeixen a la nostra ciutat. També passa amb les persones que tenen discapacitat. En el cap de moltes persones no es presenta la imatge d'una persona gran quan parlem d'algun membre del col·lectiu LGTBI, sinó que es pensa en gent jove o de mitjana edat. I de fet, els propis mitjans de comunicació no mostren gaire sovint persones LGTBI grans. Moltes d'aquestes persones, per l'època en què els ha tocat viure, han viscut experiències de rebuig familiar i social i han viscut etapes de la seva vida, especialment a la joventut, en vergonya o en silenci. Aquesta gent es troben que van haver de dissimular, que van haver de fingir quan eren joves i quan arriben a grans han de tornar a l'armari per poder fer ús i sentir-se acceptades en algun dels recursos destinats a la gent gran. Aquest fenomen és un fenomen que se'n denomina homofòbia anticipada, que vol dir això, que quan és petit, homofòbia de jove, etc., tendeixes a evitar situacions on es pot produir, però clar, això té un preu molt elevat personal. Això sol passar a les residències, en trobem casos amb moltes persones grans que davant de la por de no ser acceptades, com he dit abans, perquè porten una motxilla vital important de no acceptació, amaguen la seva orientació sexual o identitat de gènere. I creiem que com a Ajuntament, davant d'això, hem d'actuar i per això volem que s'aprofiti que com a ciutat comptem amb recursos punters i de referència, com són els centres recursos LGTBI o el Barcelona Cuida i amb entitats referents com la Fundació Enllaç, per avançar i garantir que els recursos residencials de la ciutat, tant per persones grans o dependents, són espais on tothom pot viure plenament, estimar lliurement i sentir-se lliure de qualsevol discriminació. I aquest és el prec que plantegem avui aquí.